caseta així, a mi no m'aniria malament, eh? Ja. Josefina. Què? Hola. Ah, està aquí l'aixopamà, no l'havia vist. Fet aquí. És que m'estic mullant. Oh, mira aquest. Oh, mira aquests d'aquí. Això és un niu? Sí. Com ho saps? Perquè tiene cap dintre. Vale, de acuerdo. Los caeros es una aviación, es muy mala idea, no nos vamos a matar, pero... Apúntate de más. Entonces, antes de eso, cogemos el pequeño. Los baños de la Cerdanya tienen el mateix, es diuen baños de Mase, de Múcer o Mase. Esto es la calamilla. Quina meravella. Sí, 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 a més, és seure's allà, que té tot aquí, o evitar les aglomeracions, ja està. I qualsevol dia de festa, vinga. Adéu, gràcies. Adéu. Pum. Pum. A l'esquerra. Ah, que tinc set. Mira, mira. Això és ginesta, eh? Sí. Ja veuràs quina olor més bona fa. Està mullada. No, no fa olor. Hòstia, com camina, tu. Sí, doncs no estiro. És pel·lícula? L'esclau.
Ai, Dios mío. Oh, quina calor que tinc. Ostres, doncs mireu aquí, estan despullats perquè van jalar la poma i a darrere hi ha la serp que els va tentar. I què els hi va dir? Doncs tio, ho teniu fotut, eh? Treballareu fins que es moriu i tu, dona, pariràs, però amb dolor, eh? Però amb molt dolor. Doncs molt bé, eh? Molt bé, Adán i Eva, eh? Quina història més maca, no? Es nota que has anat a col·le de capellans, tio, perquè això no s'ho creu ningú.